ens n'anem amb una secció d'estrena. Estrenem secció, senyors i senyores. En el Som Aquí. Sí, senyor, estem acabant ja la temporada d'hivern i aquí estrenant seccions a Donde Quier. Atenció, perquè estrenem una secció que es diu En Pràctiques. Estem emocionats. És com un fillet nostre. De fet, és un fillet. Veieu-la i contempleu-la. Sí, el pimiento rojo està a 0,98 i la calabaza a 0,98 també. Què faig, calabaza o pimiento rojo? Bueno, decideix-te, eh? Perquè és que he de fer un reportatge. Vinga. Hola, què tal? Som aquí a l'avinguda Jacquard. Jacquard. Ah, alerta. Estem aquí molt a propet de les perruqueries a Rafael Pagès. Per què? Doncs perquè avui vull aprendre, vull practicar a ser perruquer. Que jo en sé molt, eh? A mi, de petit, em deien Oriol Manos Tijeras. Ja veureu, comencé. Ara em sento. Hòstia, porta. Estan a la porta. Hola, què tal? Com estem? Elisabet? Sí. Hola, què tal? Soc l'Oriol. Hola. És que estic una mica nerviós perquè és que sóc jo el que havia de venir a fer pràctiques. Em vaig trucar l'altre dia. Sí, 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 que vam parlar. Sí. Què he de fer? Tallar cabells? Però a veure, Oriol, tu em vas dir que venies i... que bueno, perquè ha fet pràctiques, sí. Però... què és el que saps fer? Rentar cap, perquè me'l rento jo també, vull dir. I tallar-me el cabell encara no ho he fet. Alguna vegada, amb la màquina i tal, però jo crec que tallar me'n sortiria. Però m'estàs dient de veritat? O si vols comencem per escombrar, per agafar tovallola... M'estàs dient que es necessiten uns estudis previs per treballar aquí? I tant. Ah, sí? I tant, i tant. Ah, molt bé. Com tothom comença, sí. Per lo de baix. Mira, la Ye. Hola. Hola. La Macarena. Hola, molt guapes, eh? Home. Sí. I la Jessica. Hola, què tal? L'Oriol, que vindrà que pràctica. Sí. I la teva feina avui serà escombrar, posar rentadores, doblegar les tovalloles perquè estiguin tot endreçades. Això t'ho has de dur a dalt i posar la rentadora, vale? A dalt? Vinga. Comencem. Sí, vale, molt bé. Ja. Ara, mira, que t'acompanyo. Ja, la veritat és que és bastant fàcil, treballar aquí amb el que veig. Tovalloles amunt, tovalloles avall. Hola, sí. Hola. Bueno, ara suposo que rentaré caps. No, ja. No, aquí encara no. Encara no? Ara, primer hem de netejar els expositors. Què és millor, que tiri aquí? Perquè, clar, com que és cartró... No, millor que tiris aquí. Vale. Ho has de treure tot. Mira. Molt bé. Bueno, què? Ja està, això? No, però has de treure tot. Ah, home, tot això també? I tant. Però sí, ja està net d'aquí dalt. Això no es veu, això sí. No. Com més pots posis, menys es veu la brutícia. Mira, això. Ai. Oriol. Perdó. Canviarem una miqueta l'estil. És laca, no sé laca. És laca, oi, això? És laca. Ja estic, eh? Ara vinc, jo. Te maco, això. Em sembla que estic cansat. Collons. Crema, eh? Què tal? Com va? Què tal? Com va, companya? Estan fent currar molt, eh? Mira com suo, ja, eh? És que he de fofar i de fer fa. Ah, els pots de laca, tela, eh? Sí. És difícil, eh? Sí. Això s'ha de tenir curs. Ja ho has fet? Sí, no, ja he posat tots els pots de laca, allà. Ja m'ha agradat a l'Elisabet, perquè és molt... No ho he vist, no. Sí, és que té un pronto, eh? Té un... De primera se m'ha parat, tia, allò, dius... Que té... No, no, maca ho és, molt. Això, però té... Una miqueta... No, sí. Ja agrada les coses dolcetes. Estic una mica collonit, la veritat. Que ve. Que ve. Em pots recollir els tocadors, les revistes al seu puesto i les cadires ben posades. Ostres, visca el fill de Julio Iglesias.
l'entrevista en exclusiva. És que és una exclusiva, eh? Una sincera i divertida lección de vida de padre a hijo. Anda, la Samantha de Masterchef. Aquesta és la... No està mal, eh? Sí, perdona, perdona. Escolta, li porto una revista? Sí, sisplau. No, no, però una només. No, perquè és curiós. No, no, m'has d'agafar tot. Agafa el diari, pots agafar una revista de moda. Sí, no? Me parece a mí. Hola. Què vol una revista d'aquestes? Quina? Ai, perdó. És el meu primer dia de pràctica. Vol que li vagi girant els punts? No, no, no. Adéu. Ara podem escombrar i passes l'escombra pel saló. L'escombra? Sí. Qui t'ho ha dit? Has d'escombrar tot. Però està molt net, eh? Jo crec que... Bueno, però s'ha de repassar sempre... La, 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 la. Endavant, endavant. Hombre, Òscar Periques, endavant. Hola. Endavant. Bon dia. També veniu a la tele, aquí. Bona nit. Terrassa rebrà 225.000 euros dels pressupostos. Però tu cal venir aquí? Sí. Però si... Tu el que és pitjor que jo, eh? Però és que jo... No me'l tallo, ja. També bé, eh? Hola. Ja. Ai, ai, deixen entrar tothom aquí. Ja, ja, però, eh? Perdonat, gràcies. Moltes gràcies. T'ha quedat molt guapa, eh? Aixequi els peus. Ah, no, que jo els té aixecats. Escolta'm una cosa, que estic escombrant i tu em vas fent més punt d'allò. És que normalment, fins que no acabem, no pots escombrar. Doncs que m'ha dit que faria, eh? Ah, vale, si t'ho ha dit. Lolo! Escombrat, posat les revistes al seu lloc, endreçat les cadires, les tovalloles... Les tovalloles. Jo crec que puc seure una estona, no? I si fa plates? Ah, sí! Vine, Oriol, que sí, que necessitem plates. Sí, és fàcil, eh? Encara que no. Mira, ara sobres una miqueta. Sí, ara vinc. Ja. Ah, fem un entrepà, ara. Ara... No, un entrepà no. Això són per fer plates, per fer metges, vale? Ah, sí. Has de fer... Més o menys d'aquesta mida. Dos o tres ja fas, no? Ja, ja. Falta que surti. Buah, aquesta surti molt grossa. Aviam. Molt bé, molt bé. Hauries de fer-les una miqueta més primetes, perquè si no quan... Més primeta. Això sembla que no encarrega, saps? No, per si la mitja és molt grossa... Una mida així, més o menys. Ui, perquè tens molta pràctica. Clar, perquè cada dia tinc que fer una mica. Però no, no acabo de... Aviam. Talló fàcil, sí. Talló una miqueta, així. Així encara? A veure tu, què tal? Talló una altra, perquè no ho he vist. Així. Com el fàcil? Fa res tallar-ne una altra, per si... No, no passa res, però clar, ho has de fer no, tu, no ho he vist. Perquè jo ara tinc una torrienta i tinc en petrina. Vale, fes una miqueta. Una i prou, eh? Perquè si no, no sabem, saps? Fas que... Hola, però pràctica... fem-ho, que és la penúltima i fem-ho una altra. No, ara ja la fas tu, que ja t'he ensenyat bastant. Ni tu ni jo, l'última ja. Vale, a veure, de res, home. Si necessites alguna cosa, m'ho demano, vale? Vale, vale, gràcies. No, no, no passa res. Amb la Maite. Tenien de fer color i refugi? Refugi? Reflexes. Ah, reflexes. Vale. Doncs... Ara hola, bon dia, Maite. Que l'Oriol està en pràctiques. Molt bé. Vale. Perdona que em truquen, eh? No. Sí. Sí. Guardem el bosso? Sí. A les 12, eh? Marxem d'aquí, que si no em faran treballar molt.
Elisabet, que em demanen, eh? Marxem, marxem. Adéu, adéu. Me'n toca això. Adéu. D'aquesta manera començava un dels programes mítics musicals de Televisió Espanyola als anys 80. Estem parlant de Tocata. I mira, ens ve enllaçat amb el llibre del Guillem Medina, Generación Tocata, on recopila doncs, lo bo i millor dels 70 i 80. Guillem, què tal, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Estàs molt lluny, eh? Sí, m'han posat. Faig por, potser. Més a prop. Una llavors miqueta, va. Llavors taparé, no, la pantalla. Apropa't una miqueta, va. Mira, Guillem, no, home, no tant, que fas més impressió, ara així. Felicitats per aquest llibre, perquè, de fet, quan el pugueu consultar, ja sigueu de la generació que sigueu, doncs segurament us agradarà. Aquí hi ha tota la història musical dels 70-80 en diferents etapes i gèneres, no? Sí, la veritat és que el llibre està d'alguna manera ordenat cronològicament segons la música que jo escoltava. I el primer que escoltava quan era petit, a veure, jo no tinc germans més grans, amb la qual o escoltava la música dels meus pares o el que m'agradava, i el que m'agradava ho veia a través de televisió. Un dels programes era aquest, Los Payasos de la Tele, sí. I evidentment teníem el disc que era molt divertit, i més si el sents ara... El Gavi, el Fofó i el Miliki. Clar, perquè era, a més, unes cançons interactives, que jugàvem amb això, amb la complicitat del nen, de l'espectador, i allò de l'autoloco, pues era, bueno, havies de moure't, havies de fer coses, tenien una certa coreografia. Això també li passava després a cantants com Enrique i Anna, que cada any, quan treien el disc, a més, estava relacionat amb una joguina, qui no ha ballat una altra vegada allò del hula hop, o per exemple el disco chino, que allò era impossible mantenir-lo... No és impossible, jo ho he fet, això. Sí, sí, hauria jo també hauria de fer-ho ara, per veure-ho, a veure com... Quan vulguis, fem la demostració, busquem un disco chino, i no, és possible, és possible. Però sí que és veritat que s'aprofitava la fama, en aquest cas dels Pallassos o de l'Enrique i Anna, doncs per fer un mercandatge, no? En el cas dels Pallassos, ho comentes en el llibre, hi ha còmics. Sí, i també còmics, a més ninos i de tot, no? Es va fer tot això... A banda dels discos, evidentment. Els cantants o els grups musicals de més èxit també feien les bandes sonores. Recordem Enrique i Anna per una banda, però Parchís també per una altra, que havien fet el Comando G, la Batalla dels Planetes, o havien fet també la banda sonora de cada sèrie de dibuixos. Tenia a veure amb un cantant determinat, no? Els Nins, que havien fet, em sembla... Nins, Regalís... Era ser una vez el hombre... Regalís, que havien fet Guillermo el Travieso, també... Sí, sí, sí. Això és com un trivial, quasi. Jo he d'anar recordant aquí, però més o menys era això, no? I tot estava relacionat, i si veies la sèrie, doncs volies comprar-te el disc o el caset. Recordem que encara existien casets en aquella època. Sí. I no tenien la connotació negativa, que després van tenir, deia, bueno, el caset de gasolinera. No, no, no. Te'l compraves a qualsevol lloc de luxe, no? També. I segons com, picava, eh? Pues sí, la veritat és que... Picava vull dir que era car. Sí, home. Sí, però pensa això, no? Que a l'estat tot relacionat, bueno, pues els nens ens van quedar com una mica més marcats, no? Jo penso que ara, primer, perquè costa molt, hi ha moltes cadenes de televisió, amb la qual cosa és difícil, penso, els nens quan arriben al dia següent i diuen, bueno, tu has vist aquest programa? No, és que he vist un altre, i vull dir, abans hi havia dues cadenes, o veies una cosa o veies això mateix, no? De fet, Guillem, t'estàs especialitzant en llibres d'aquest tipus, de llibres de gènere nostàlgic, més aviat, no? Sí, la veritat és que ha anat una mica encadenant un llibre amb un altre. Vaig començar amb les sèries de televisió de dibuixos animats, perquè, simplement perquè, a veure, jo anava allà a la llibreria, no veia cap llibre que m'agradés, perquè a mi el tema m'agrada, vull dir, penso que la gràcia o la sort que he tingut és que escric precisament dels temes que m'agraden. I al no trobar-ho, vaig proposar a l'editorial, a partir d'aquí, bueno, doncs he anat fent cosetes o llibres que, per exemple, aquest tipus de música, doncs, no veies ningú que parlés, jo què sé, del Camilo Sesto, de les Baccarat, de Les Garrett, de tot aquests, que, bueno, que la gent els tenia una mica en la memòria,
que fins i tot jo penso que encara deuen guardar els superpops aquells dels 70. Sí. I bueno, d'aquesta manera pues, els tornes a treure una mica al mercat. En base a tots aquests grups s'explica també la història del vinil, sobretot se li dona molta importància al vinil, no? Que doncs, abans es comprava el single, no? Amb un disc més petit, es posava aquell comediscos doncs, que podies dur a tot arreu, que sonava fatal, i després doncs, quan sortia el vinil doncs, el podies comprar long play, que era el disc sencer. Hem començat amb l'etapa infantil, els Pallassos de la Tele, Teresa Raval també un referent i que també, mira, aquí la tenim amb diferents discos també i espectacles també, no? que presentàvem. Però deixem-la de banda la part infantil i toquem el tema Eurovision, que ara sembla que és més friqui que mai, ho consideren molt friqui, però és que van anar-hi cantants de nivell, com per exemple Mocedades amb l'Eres Tu, no? Però van quedar segons. Sí, la veritat és que en els 70, ara potser la gent ho veu d'una altra manera, però en els 70 el Festival d'Eurovisió era la reunió màxima que tenia la família davant del televisor veient això. Tot s'ha de dir que en aquella època hi havia molts programes musicals on un cantant podia anar allà i fer promoció del single que tenia en aquell moment, no? Recordem aquest Tocata mateix, però abans havia hagut Aplauso, que era un programa juvenil. De l'Uri Barri, dirigit per l'Uri Barri. Exactament. Sí. Hi havia també allò de 300 milions per la nit, fins i tot en el 1, 2, 3, a la part de la subhasta, hi havia actuacions musicals. Clar, hi havia molts espectacles musicals. Clar, i sí, llavors sí, sí. L'artista podia, en aquest moment, pues, donar a conèixer això. I un d'aquests era el Festival d'Eurovisió, que setmanes abans ja passaven la cançó, la gent s'anava acostumant, ja quan arribava el dia d'Eurovisió ja se sabien la lletra. Però en el cas de Mocedades, per exemple, Eres Tu, que ha sigut escollida la millor cançó de la història, no? O sigui, la número 1, la gent ha votat doncs l'Eres Tu com la cançó referència, o sigui, és... Clar, dius, com pot ser que no van guanyar el Festival d'Eurovisió amb una cançó que molta gent la té com a himne, no? Sí, doncs la veritat és que a vegades es produeixen aquests fets. De fet, aquesta és una cançó que estava ben interpretada, que té una bona lletra, que té una bona música, els cantants podia no agradar-te la imatge, però ho feien molt bé, eren unes veus molt ben sincronitzades. Però és que hem tingut molts exemples d'Eurovisió també d'allò d'arribar a la segona posició i no guanyar, no? El fet aquest de la Betty Misiego, per exemple, que hi ha molta gent. Mi canción, sí, no? Que la gent seguidors d'Eurovisió ja ho deuen conèixer, no? Que anaven guanyant, però just l'última votació corresponia a Espanya, que li va donar els punts a l'altre país, em sembla que era Israel, i per això pues, no van guanyar. Però si no, mira, se sumarien tres victòries, que serien Maciel, per una banda, Salomé i potser Messiu. Aquesta. Jo crec que es mereixia una segona oportunitat l'Anabel Conde, que va quedar, crec que... També segona, primeres... també segona uns anys més tard. Llocs, I jo crec que es mereixia una segona oportunitat, perquè crec que després d'Anabel Conde ja va ser allò, el declive, no? Que es va arribar a les últimes Clar, posicions. Clar, i després et va tornar a recuperar amb Operació en Triunfo d'alguna manera i bueno, ara s'ha mantingut. Però bueno, veus que en el llibre, i això, per exemple, hi ha un capítol dedicat també al flamenco pop, en aquell moment... A la música italià. Per exemple, a la música espagueti disco, que jo me'n recordo que això era el que jo ballava quan començava a anar a les discoteques. Què dius ara? Clar, és que el que té bo d'això és que moltes d'aquestes cançons o cantants o tot això estan relacionats també amb alguna part de la teva vida. Exacte, és la banda sonora de la teva vida, no? Exactament, no? Seguim, perquè clar, aquí no acabarem mai, però deixem davant d'Eurovisió i ens anem a la cançó de l'estiu, que aquí també hi ha un ventall increïble, sobretot el 70-80 és quan més cançó de l'estiu n'hi ha i de més conegudes, aquí tenim els Diablos, però per exemple, clar, ara hi ha la cançó de l'estiu, existeix encara la cançó de l'estiu? Jo penso que l'única, igual m'equivoco, però l'única referència més o menys actual era allò del disco Ibiza, el disco no sé què, que llavors ja era una mica un matxembratallà de moltes cançons, molts ritmes, quasi tots tropicals. Perquè aleshores hi havia els superèxitos, clar, llavors, doncs aquí ja abarcava tot. Però no? És que fins i tot es feien concursos. Jo me'n recordo a la ràdio, que jo quan era petit, que estaves fent els deures però ho anaves sentint, i era la cançó de l'estiu, jo que sé, hi havia 10 o les que siguin, que la gent proposava, però la gent trucava a la ràdio i proposava. I deia, pues me gusta aquesta, un rayo de sol de los diablos, o me gusta Eva María, o fins i tot
anys més tard, pues, jo què sé, el Tarzan Boy, aquest... Home, de... Tarzan Boy. Que, sí, que moltes vegades la cançó de l'estiu estava relacionada amb el que es deia, seria el fenomen One Hit Wonder. O sigui, que feien una cançó, tenien molt èxit i desapareixia el cantant. Com és el cas de la xaranga del tio Norio. Per exemple. Que també són d'un sol èxit, o Desmadre 75, que també crec que van treure dos discos només, no? Veieu l'aspecte aquest que sí, tenien, sí, sí. Eh? Això jo crec que va tenir la culpa el Fernando Esteso amb aquella cançó que era la Ramona, sí, i a partir d'aquí va haver una cosa que es va dir l'agropop, que va arribar fins i tot al, aquest senyor que deia el Koala, amb allò de opa, jo quiero ser un corral, sí, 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 una cosa d'aquestes. Però... Esmentava els Desmadre 75, sí, perquè fins i tot Los de Río se'ls va acusar de plagi per utilitzar una cançó que s'assemblava d'alguna manera a un dels temes d'aquest grup. Sabies, sí, això? La Macarena? Sí. Deien que estava versionada d'un dels temes de Desmadre 75. No, això no. Sí, però, sí, sí, sí. Però sí, és sí, curiós és com... Clar, aquestes cançons són, a veure, un ritme fàcil, sempre pues, això, la platja, el sol, totes aquestes coses, però si anava acompanyada d'una coreografia, llavors encara triomfava més. Uh-huh. I això ho sabia molt el senyor Jordi Dan, uh-huh, que cada any treia un èxit... I... És dir-lo i pam, ja, ja surt aquí, és que és increïble. Doncs veus, aquest senyor, que ara, perquè ja està una mica grandet, no? Però quan sí, era sí, més jove, clar, li posaven aquestes noies al costat, amb les minifaldilles aquestes de creixents, i a part tenia una coreografia, sí, que sí, agradava a tothom, agradava als nens petits, agradava als grans, agradava a l'abuela, que també... Perquè és música festiva, no? Clar, i després per això, bueno, pues, trobem melodies que encara ens recorden, que jo no sé en connotacions positives o negatives, com Los Pajaritos, de la María José, sí, sí, y su acordeón, o aquell famosa Cereje, que anys més tard també ens va taladrar bastant. Hi ha un apartat que m'agrada molt també, que és Divas Made in Spain, que m'agrada molt, perquè hem descobert, ara en parlarem, no m'ho vull avançar, parlem de les Bàcara, que jo crec que no s'ha fet prou de justícia amb les Bàcara, jo crec que se les ha de valorar. Tu ets fan de les Bàcara? Molt fan de les Bàcara, que bueno, precisament es van presentar a Eurovisió amb Luxemburg. Exactament, no van guanyar, no van guanyar, bueno. Però a mi sempre m'han agradat aquestes dones, perquè jo quasi totes les cançons d'elles les he entès, tant si canten en anglès com si canten en francès. Ja serà i que vulgui, no té massa secret. Bueno, però la resta de la lletra, déu-n'hi-do, és una pronúncia molt Anna Botella, està molt bé. I, no, però el que van tenir aquestes senyores... Ara no t'he entès, ara no... El que van tenir aquestes senyores molt bo, sí, és que van ser com unes pioneres que se'n van anar... Aquí van partir per Luxemburg, però elles van triomfar molt a Alemanya. Uh-huh. I bueno, eren un mite, pràcticament, total, no? Sí, sempre sí, així conjuntades, una de blanc i una de negre. Me'n recordo que això també, quan veies algunes que anaven igual, deies, mira, unes Bàcara. Les Bàcara. Això ha quedat. Sí, sí, sí. I, de fet, Bàcara era un tipus de rosa, o sigui, que veus que aquí també els col·locaven en aquesta mena de previdioclips que feien, no? Amb aquest croma, que déu-n'hi-do, encara està força aconseguit. Hem de recordar també que en aquesta època hi havia un programa, tu no havies nascut, evidentment, però que deia Senyores y Señores, uh-huh, i que havia un ballet... Senyores y Señores, no? Era així o no? Sí, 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 que presentava l'Àngela Carrasco, sí, sí, María, sí, José, sí, Cantudo, moltes d'aquestes que després estan al capítol aquest de Diva. Això trobareu al YouTube, eh? Tot això sí, es troba, eh? Doncs el que tenia és que dos factors principals. Primer, que havia un ballet que es deia el Ballet Zoom, que era així com... Giorgio Arezzo, que era una mica el director, però era multicultural, no? Perquè hi havia una xineta, un negret, una negreta... Bueno, que en aquella època era raro. I per una altra banda, hi havia un senyor que era el realitzador, que era el Valerio Lázaro, que Zoom, tenia aquesta mania de fer el zoom cap endavant, cap enrere i tot, no? Imagina't tu que ara fem aquesta entrevista i el de la càmera es torna boig i comença a apropar i a allunyar, però... No, marejaria. No ho feu, no ho feu, que us veig a les intencions. Marejaria, però seria molt interessant perquè li donaria encara més vida. Però m'agraden molt també les Divas Made in Spain, evidentment n'hi ha moltíssimes més. Aquario, parles del grup Aquario, on hi trobem, atenció, Mayra Gómez Kem. Sí. Abans de ser presentadora de l'1, 2, 3. Sí, perquè la trajectòria d'aquesta senyora era primer ser cantant, després va anar... Qui la tenim? Mira, va anar a la subhasta de l'1, 2, 3, que feia un paper també còmic, i després, mira, se la van quedar com a presentadora.
Molt bé, anem tirant endavant, per exemple, amb les cançons dels artistes que eren protagonistes de les carpetes de molts adolescents i moltes adolescents. En aquest cas estem parlant de grups com Tequila, abans esmentaves Camilo Sesto. Camilo Sesto, sobretot, va agafar molta fama amb el musical Jesucristo Superstar. Sí, ha pogut aconseguir aquestes imatges, per cert. Que, de fet, jo penso que va ser el seu moment més... Més àlgid, no? Més àlgid, però també de qualitat, vull dir, no? Després, ja sabem que aquest senyor ja era un ídol de les jovenetes en aquell moment, pues, que hi havia aquest senyor, el Pablo Abraire, el Juan Bau, bueno, molts d'aquests. Després, el fenomen fans va ressorgir d'alguna manera amb aquells dos germans, un ros i un moreno. Els Pecos. Ah, pensava que anaves a dir Sipizape. No, els Pecos, que curiosament, bueno, cantava, tenien aquestes veuetes i tal, però bueno, movien les mans i les nenes estaven allà com embogides, no?, amb aquests concerts. I després va haver un altre ressorgir d'aquest fenomen que seria, amb el que deies, Tequila, no?, que era molt més modern, cantaven unes cançons molt diferents, i he acabat el fenomen fan aquest amb Hombres G. Hombres G. Que evidentment també van... Que ha continuat, de fet. Home, sí, de fet, molts d'aquests, bueno, els Pecos també van tornar amb un concert. Quan el Moreno ja estava calvo i el Ros estava... Sí. Quan estava ja no eren tan Pecos. Ja, sí, ja no eren tan Pecos, no era el mateix. Fenòmens que sí, que trobaves a moltes carpetes d'adolescents i sobretot en revistes com Superpop, i ens n'anem cap a les bandes sonores que també van calar molt. Van haver-hi moltes pel·lícules, que potser ara no en donaré ni un cèntim per les pel·lícules, però les bandes sonores han perdurat. Estem parlant, per exemple, de Xanadu, una de les bandes sonores que tothom recorda, amb la veu d'Olivia Newton-John. Sí, la veritat és que aquesta pel·lícula crec que té o detractors molt detractors o seguidors molt fans. I a mi em va agradar en aquell moment. Aquesta pel·lícula, la veritat, és... Què? No la... Menys a tarda per fer la migdiada, eh? O sigui... Vale. No, el que passa és que aquesta senyora, clar, venia d'un èxit com era Gris, que evidentment va ser un boom increïble. De fet, de Gris, jo tinc, bueno, l'anècdota que em sabia totes les cançons, tenia el disc, però no havia vist la pel·lícula, perquè en aquell moment sembla que jo devia tenir 8 o 10 anys, una cosa així. Sí, sí, sí. I, bueno, els meus pares no em volien portar, jo sol tampoc anava i tal, però, clar, arrel de programes com Aplauso i tot, que sempre estaven posant precisament aquesta mena de fragments de la pel·lícula, m'acabava sabent les cançons, les cantàvem i les ballàvem amb els amics, però bueno, vaig trigar com moltíssim temps després per veure la pel·lícula. Ah, i fins i tot tenia l'àlbum de cromos, eh? Que això ja és friquisme pur. Friquisme pur. Per cert, ja estem fora de temps, us recomano moltíssim aquest Generación Tocata, ens han quedat molt curts de tot el que podreu trobar aquí, però és que a més el Guillem sembla que té molta feina i ha tret aquest llibre, Lo Tengo Repe, que ens en parlaràs. Ens en parlaràs, tornarem a convidar al desembre. Està relacionat sobretot amb els cromos que trobàvem en els pastelitos i en els xiclets, no? També de la nostra infantesa. I tots els que ara sou doncs, nens, doncs mira, podreu veure com els vostres pares passen l'estona. De fet, és un llibre amb un punt gastronòmic no recomanable, no? Perquè els pastelitos que menjàvem, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Seguim en directe, el som aquí a Canal Terrassa Vallès, i esperem esbrinar on nassos està el telèfon. No sé si ho saben el Toni Garrig i la Maria Miralda, que els tenim aquí. Hola, què tal, com estem? Bona tarda, Oriol. Benvinguts. Dona la mà, Maria. Vosaltres sabeu on és el telèfon? Estava aquí, aquí, a la taula. Un telèfon que era gris? Era gris. Sí, era gris, era gris. És d'aquells de model... Model espanyol. Ah, espanyol, anys 70, 60-70. Veig que ets seguidor del programa, sí, sí. Està... Gràcies, Pau Boli. Sí, sí. Sí, sí. No? No, no. Bueno, en fi, és igual. És igual. No, és que m'han dit, diu, pregunta'ls-hi al Toni i a la Maria, que segurament sabran on és el telèfon, perquè ja fa, no sé, des d'ahir, no?, que l'estem buscant, i no el trobem. En tot cas, han vingut el Toni i la Maria per parlar, ja m'ho direu, No, si el trobem ja te'l donarem. Sí, no, hi ha una possibilitat de poder... És que em desconcentra. El fet de no tenir el telèfon em desconcentra, no sóc jo mateix. Ja. Digues, Toni, perdona. No, hi ha una possibilitat de poder descobrir. Però nosaltres, com que venim en plan així de misteri i intriga avui, saps? De moment... No, no. De moment no en tenim ni idea. No, no, de moment ja començo a suar. Bé, doncs parlem d'una obra de teatre que s'estrena aquest divendres, Els Amics de les Arts, es diu Trampa Mortal, una comèdia d'intriga, de la qual, clar, podem dir poca cosa, segons tinc entès. No es pot explicar massa de l'argument.
Home, com qualsevol... quan tu llegeixes una novel·la de misteri o d'intriga, si comences pel final, quin valor li donaries, no? El deixaries córrer, no? Yeah. Llavors comences a llegir, comencen a passar coses i el fet de voler continuar llegint és perquè no saps què vindrà després. Si t'expliquem de què va, quina gràcia tindria. No, nosaltres podem explicar alguna cosa, però poques, eh? Només sabem que és del... és del... Ira Levin, i tenim imatges de l'obra, hem vist el cartell amb taques de sang, això ens fa pensar que hi ha alguna carnisseria allà amb els personatges. Sí, home, vull dir que la gent no s'espanti, que no és de mal gust ni res, ni... No, dic pel tema comèdia, ni sortiran, dius, ah, maten, ha. Ni sortiran marejats ni res, del teatre, però sí, esclar, una comèdia d'intriga i d'assassins, doncs... Però per què es diu comèdia d'intriga, si no fa gràcia, o fa gràcia? En algun moment, fa riure. No, hi ha de tot, hi ha de tot. És una comèdia perquè té moments de somriures, alguns moments doncs que fa gràcia, i altres moments que simplement desperten emocions, i fins i tot poden ser emocions contradictòries en l'espectador. Això és el que pretenem, doncs, bàsicament perquè veiem, podem veure en directe com es perfila el que seria el crim perfecte, no? I quines poden ser les conseqüències d'aquest crim perfecte, i a més podem veure en directe aquests assassinats. Clar, a més, clar, he dit comèdia d'intriga, i a més la consideren com a comèdia d'assassins, ja directament. Què és el que va fer, doncs, escollir aquesta obra com a, per ser representada? Aviam, la vam escollir perquè, bueno, com cada any, quan els Amics de les Arts acabem un projecte, comencem ja a buscar el nou projecte, sí, la nova obra de la propera temporada. Llavors, a vegades es troba de seguida i a vegades costa. En aquest cas no va ser fàcil, vam llegir moltes obres, però... Però buscaves alguna cosa diferent? Buscàvem alguna cosa que s'adequés a les nostres possibilitats, a la gent que som, etc. Veníem de muntar una obra de molts personatges, que havia estat dur, llarg, en fi... I llavors buscàvem, pues, alguna cosa que fos una mica més lleugereta de muntar, o més fàcil de muntar, o més curt de muntar. De menys assajos. De menys assajos, etc. Llavors vaig trobar aquesta obra, que al llegir-la em va sorprendre perquè... Per dues coses. Una, perquè al llegir-ho vaig pensar, això em sona. Resulta que em sonava perquè aquesta obra està en pel·lícula. Hi ha diverses novel·les i obres de teatre de l'Ira Levin que han acabat sent pel·lícules, pel·lícules famoses, no? La semilla de la llavor del diable, la semilla del diable que coneixem aquí, que va dirigir el Polanski, Los niños del Brasil... Boníssima. La mateixa... La trampa de la muerte, que és la versió cinematogràfica de trampa. Que sortia Superman i el Michael Caine, el 82. Exacte. És que és una obra del 78, és l'any que vaig néixer jo. Ah, coi. És que ja, jo, el 82, ja tenia una mica de seny, i és quan vaig anar al cine a veure aquesta. Doncs mira, doncs això... I està molt, molt... És a dir, tu veus la pel·lícula, veus l'obra, hi ha molta diferència entre una cosa i l'altra? Una pel·lícula sempre té molta diferència amb les obres de teatre. Primer perquè són versions, normalment les pel·lícules estan versionant l'obra, no? No hi ha molta diferència en aquest cas, perquè la trama no permet gaires coses diferents. És més, no permet que hi hagin coses diferents. El Sidney Lumet, que és el que va dirigir, es permet, o obligatòriament, quasi per cinema, ha de sortir de l'escenari únic, doncs, per fer-la més atractiva, no? Cosa que en teatre no podem fer, per tant és un escenari únic, i ja està, però de trama és el mateix. Un escenari brutal. Perdona, digues, digues. Sí. No, anava a intentar acabar, perquè m'he enrotllat com una persona. No, per ja, és per que volia fer parlar la Maria, perquè pobra. L'havia escollit, no? I era el llegir-la i veure que era una obra d'intriga, doncs em va semblar que era una obra, era un gènere que ha estat molt poc vist en els escenaris catalans, no? Hem vist obres d'aquest gènere del thriller, no? D'obres de misteri, però poques, i em va semblar que era interessant, i el fet de sortir personatges em semblava interessant, que llavors, a la veritat, no s'ha traduït en menys feina, ans al contrari, no? Ha portat més feina. Ha portat molta feina. Per cert, pareu un moment les imatges, és que estic veient l'Ernest Castanyer, un dels actors protagonistes d'aquesta obra de Trampa Mortal, que està parlant per telèfon. Aquest telèfon? Aquest és blanc.
No, no, però aquest, no, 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 aquest telèfon és el que hi havia aquí. Ah, sí? Home, el conec com si fos meu, vull dir que, com que és el meu. I com ha anat a passar? No, no, que aquest és el meu. Aquest és el meu. No, no, a mi m'agradaria saber què fa aquest telèfon aquí. Oh, haurem de parlar amb l'Ernest. No, no en sabeu res vosaltres. No, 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 aquest... no, igual ha vingut al final ens ho faràs desvetllar, eh? Al final ens ho faràs desvetllar. No, no, però tots els que aneu a veure l'obra de teatre, que sapigueu que el telèfon és del Som-Aquí. Mira, ara l'agafarà robat... i es veurà ben bé si és el d'aquí o no. Aquí, sí, no, no, i tant que ho és. Al final haurem d'admetre que és veritat. Bueno. No, no, és que és veritat, és el meu, és el meu. No, ara ens has enxampat, ja ho veig. No, va, claríssimament. En directe, el que ara la intriga és saber com ha anat a parar aquesta taula. No, no, veus, hi ha intriga també a l'entrevista. Ernest Castanyer, l'Anna Clariana, Ricard Martínez, la Maria Miralda, i no sé si en deixo algú més. L'Oriol Carreras. Ah, exacte, en deixava aquest. Doncs, Maria, explica'ns una mica el teu personatge. El meu personatge. La Maira, perquè fas de dona del senyor Brull, sí. Que en aquest cas és el teu marit, també l'Ernest Castanyer. Sí. Sí, bé, realitat però... i ficció. Realitat i ficció, sí. No sé si ho podíem desvetllar, això. Bueno. Hem fet un salvame aquí, però... No, no hi ha cap problema. La Maira és la dona del Sidney Brull i bé, és una dona que està pel seu marit. El seu marit és escriptor i fa temps que no... que no acaba d'escriure ben bé res i ella està doncs, una mica angoniosa perquè el marit també el no escriure, no uh-huh. està nerviós, no sap què fer, no li surt res i és una situació una mica que va passant el temps i no se n'ensurten de tornar a fer algun dels els èxits que havia escrit al Sidney. I llavors bueno, doncs ella és una dona esposa del seu marit, és una senyora que una és mica suelen, una mica suelen, que... sí. Exacte. El tema... Li agrada el que n'ell ha fet. Sí, el mam. I llavors, doncs, a conseqüència d'això, també és una senyora una mica nerviosa, histèrica i, uh-huh. i és això. Estètica vuitantera, no? Sí, una miqueta. Ja ho hem dit al principi, que avui estaríem molt nostàlgics, tocant els 70-80. Sí que és aquesta estètica, no?, dels 80. A més, uh-huh. heu intentat també amb la sonografia intentar doncs, acostar-se a aquella època, no? Uh-huh. El màxim possible. Exacte, sí, sí. L'obra, l'autor la situa als anys 80, llavors hem volgut ser, doncs, en aquest cas, hem volgut seguir ser fidels a la proposta de l'autor. És que em diuen que tenim una trucada, perdoneu, eh? Ah. És que ja sabeu que estem en directe, hi ha una trucada. Hola, què tal? Bona tarda. Hola, bon dia. Ah, bon dia, bon dia, perdoni. En qui parlo, sisplau? Mireu, jo sóc Clifford Anderson, secretari sí? del senyor Sidney Brull. Home. I només trucava per dir que és per mi tot un honor i estic gratament sorprès, impressionat del tot, que mateix Toni Garrig Mira. Pugui portar a escena Trampa Mortal. Molt bé. I m'havia de dir que jo... Sí, sí. Perdoni, Clifford, és que no tenim massa temps, de fet anem una mica atropellats amb el temps. Vol fer alguna pregunta en concret a algun dels convidats, a la Maria, al Toni? Doncs sí, m'agradaria preguntar al director de l'obra, el senyor Toni Garrig, sí. amb quin personatge es quedaria de Trampa Mortal? Mira. Home, doncs jo em quedaria amb tots, eh? Coneixeu el Clifford? Una mica, sí. Una mica. Hem estat amb ell, portem uns quants mesos de convivència bastant continuada, sí. Portem bastantes hores plegats. Bon noi. I... A mi no m'acaba d'agradar aquest noi, però bueno. Bueno, sí, té... Però com que tots els personatges, ja passa, això, ja. Tots aquests cinc personatges de l'obra, tots tenen la seva cosa, no hi ha ningú que se salvi, que no hi ha ningú que poguéssim dir, oh, quin personatge més honest, més bona persona, tots uh-huh. tenen tots la seva cosa. Amaguen alguna cosa, doncs jo em quedo amb els cinc, eh? Amb els cinc? Sí, sí. Ho sento, Clifford? No, no, jo crec que la resposta queda contestada, no? Sí, sí, moltes gràcies. Vale. Una última cosa. Sí. Podríem guardar un parell d'invitacions per mi i pel senyor Brull, pel mateix dia de l'estrena? Home, jo suposo que sí. Sí, sí home, sí, tant. No? I, un parell i si vol venir acompanyats també, eh? Home, el senyor Brull diu, no? Les invitacions que... són gratuïtes, oi? Sí, són gratuïtes. Home, clar, si són invitacions són gratuïtes. Escolta, sí, no es preocupi que la senyora Brull no compta. No hi assistirà. No compta, però si més no, si vol entrar en el Facebook, tenim un concurs que pot... No sé què és això del Facebook. Bé, doncs és per mi tot un honor i estic gratament sorprès i impressionat del que tot. Sí, que moltes gràcies, Clifford, pesadet també el Clifford. Moltes gràcies per trucar, de debò. Gràcies a vosaltres i molta merda per l'estrena. Igualment. Igualment. Que tot el que veieu a Trampa Mortal, després no ho podreu explicar. Molt bon consell. Molt això bon és veritat? Consell. Molt bon consell. Sí, és veritat. M'estic cagant ja amb tot, amb el telèfon. Aquí hem volgut fer una picadeta d'ulleta al mestre del misteri, el Hitchcock, uh-huh. que ell, quan va presentar la pel·lícula Psicosi, en el seu cartell... Ho posava.
posava una cosa semblant, algo així com, no ho recordo, però algo així com, no, al sortir no expliquis de què va, perquè no... Clar, no tindrà gràcia. No tindrà gràcia, no? I llavors aquí, doncs, una mica hem volgut dir això. Si expliques de què va, el següent que entri, clar, perdrà part de... Jo sé que aquesta setmana esteu allò amb assajos, ja estem acabant, d'assajos allò, no sé com es diu, generals, i és que això no... Sí, com va, sí, generalíssims. Generalíssims. I hi ha nervis? Perquè no sé si feu canvis ara aquests últims dies, no seria qüestió de fer canvis els darrers dies, no? Però sempre hi ha alguna cosa que es pot canviar, es pot millorar... El teatre és viu, els actors no els podeu canviar. Sempre hi ha coses per canviar, fins i tot quan l'obra ja està en marxa. Els actors no. No, els actors... Algun actor en concret no el pots canviar. Sempre hi ha coses que vas descobrint. Quan vas treballant un text... Quin susto. Quan vas treballant un text, vas fent, i quan l'estàs fent dius, ostres, aquest moment, aquesta frase que dic, no me n'havia adonat que potser li puc donar també aquesta intenció que no... I aquestes coses es van comentant i es van afegint, i així es va enriquint. O frases que dius repetides sense adonar-te'n, que a vegades això passa, no? Sí, és que a vegades hi ha coses que potser les vas fent i t'ha de repassar el text, s'ha de repassar. S'ha de repassar cada dia, sí. S'ha de repassar. De fet, cada funció és diferent o és una obra tancada? No dona peu a improvisació. És a dir, la gent que vulgui repetir, sí, podrà repetir i veurà altres... No, veurà sempre el mateix. Veurà, sí, sempre el mateix. Veurà que es mata les mateixes persones... I de la mateixa... Estàs desvetllant aquí, que es mata... No, sí, això ja se sap. És una comèdia d'assassins. Ah, bueno, és una comèdia d'assassins. Mira, fins i tot ens podem atrevir a desvetllar que hi veuran 5 assassinats, imagina't. 5 assassinats? Sí. Imagina't. I amb 5 personatges? Moren tots? No, que era ni l'apuntador. Aquí ja... Moren tots? Aquí, no, aquí ja no puc dir res més. No, ja veig, ja. I a més a més es veuran en directe. De fet, la podreu veure fins al 15 de desembre, estarà en cartell, divendres, dissabte, 9:45 i diumenge a les 6. A les 6. Sí. Els Amics de les Arts poden fer la reserva trucant al telèfon de l'entitat, que apareix per aquí sota impressionat, però a més pel Facebook sortegem entrades dobles, per tant podeu entrar en el Facebook, posar Trampa Mortal i el dia que voleu anar de funció. Avui les sortejarem. Toni, Maria, moltíssimes gràcies. Molta merda es diu això? Sí, molta merda, sí. Molt bé. Moltes gràcies, Oriol. Que vagi molt bé, divendres el dia de l'estrena. Per cert, està ple ja? S'està omplint. Doncs afanyeu-se a buscar entrada perquè volen. Fem una pausa, de seguida tornem al Som Aquí amb el Toni Bernabé. Que vagi bé. És que estic preocupat pel telèfon encara. Segur que és el vostre, eh? I avui és un d'aquells dies que ve de gust fer el programa. Bé, de fet, cada dia, senyor director, cada dia em ve de gust fer el programa. Estic la mar de content, però avui més, perquè tenim els nostres amics, els laietans. Què tal, com esteu? Molt bé. Vinguts de Mataró. Sí. Algun no? Algun venia més a prop. Era per fer la rima. I, escolta, us veig bé, eh? Us veig bé, perquè, escolta, els laietans estan... a full, que es diu, no? Estan a tope, a tot arreu, i clar, esteu rebentant. I a més amb un nou disc que es diu Festa Major. Sí. Què dic jo? No hi ha altres títols per posar... Ja comencem, No, de fet, del Festa Major n'hem parlat molt aquí, el Som Aquí. A més, també el dia que va venir l'Albert Vico va entrar una persona voluntàriament per telèfon, que era el Roger Aulet, comentant el Festa Major, però... Realment, podria ser el subtítol dels laietans, Festa Major, no? Perquè sempre esteu de Festa Major en Festa Major, no? Sí, una mica el que intentem ensenyar en aquest disc és el que som. Nosaltres som un grup de festa i de Festa Major. Clar que sí, clar que sí. Molt bé, aviam, deixa'm passar llista, que m'encanta. Roger Aulet, presente. Sí. Roger Andorrà. Servidor. Molt bé, de vostè. Roger Cucurella. Present també. Sí, hola, què tal? I el Ferran Samper, què tal, com estem? No, un moment. És que anava a dir que, clar, no es diu Pol. Perquè el Pol... On és el Pol? Castigat. El Pol... Què ha passat amb el Pol? No, el Pol està de descans. Oh, però si té un club de fans, el Pol, què passa? Té un club de fans i no ho sabíem nosaltres. Sí, té un club de fans, el Pol. No, què? Pensa que la gravació ha estat tan intensa que ara necessitava una miqueta un parèntesis. Llavors em va trucar i em va dir, escolta, mira, què tal que fer grella baixa amb els laietans? Dic, doncs, cap problema. Ja els coneixia? Ja els coneixia, sí, ja els coneixia perquè vaig estar un temps substituint el Roger Andorrà i llavors ja el Pol fa també un temps que el conec i vaig acceptar de bon grat. Molt bé, perquè dius, si els coneixies, jo si els conec no entro al grup, ja t'ho dic ara. El que passa que, però saps, això de la conya del Roger és que no m'havia passat mai, llavors vaig dir, jo amb un grup que hi ha tres Rogers, no m'ho puc perdre.
Ferran Perilles, eh? Estic en un procés de convertir-me a Roger, però no, resistirem. No et convertiràs en Roger, sinó que fotràs el camp. Estan buscant un Roger, estan buscant... Sí, nosaltres, quan ens ho van dir, vam dir, pues sí, agafem-lo, perquè ara prendre't un altre nom. Imagina't que entra un tal Oriol i dius, hòstia, ara prendre't Oriol, no. Millor Roger, ja està. Oriol no és comercial. Per cert, el disc l'esteu presentant, però de manera oficial... com ho podríem dir? Oficial. Ho presenten altres llocs, oficial. Però a Terrassa ho presentaran oficial, no? Al Centre Cultural, sí o no? Sí, sí, el dia 29 us presentem al Festa Major, sí. Al Centre Cultural a les 9, i en el qual hi vindran tots els col·laboradors que puguem, que hagin participat en aquest disc. Sí, perquè a banda de Màrius Serra han col·laborat altres, no? Perquè Màrius Serra sembla ja un laietà. Té l'esperit laietà. És total, no? Esperit 100% laietà. Ho viu, allà fent el rap de tal i no sé què. No, no ha passat. Com si ens coneguessin de tota la vida, ja, eh? Sí, sí, sí. I com ha estat aquesta experiència de tocar, doncs, amb aquesta gent? Amb el Màrius Serra, amb el Màrius Serra, amb el Màrius Serra... Que no t'has escoltat del disc, Oriol. Sí, home, sí, que sé que hi ha el Manu Guix i l'Albert Vico. I una cosa més? Home, sí, qui més hi ha? Ja sé que hi ha el Titot, també. El Titot, en Beuda, el Sarra... Els MTKs. Els Obrimbas, els MTKs. La Cobla Sant Jordi. La Cobla Sant Jordi. Picadeira. El Màrius Serra... Però què tal, què tal? Com ha anat això? Perquè, clar, vosaltres sempre toqueu i ningú canta. És un canvi, és un canvi. Clar, és un canvi, això. Clar, per aquest motiu, precisament, hem agafat gent que cantés. Clar. Que posés tot de lletra a la nostra Festa Major. Home, així connectes molt més. Tota la gent sent les lletres, reconeix els temes, pot connectar molt més fàcilment. I això al directe ho farem amb... Bueno, ho vam fer ja i ho farem amb veus, amb inputs de frases, i si podem cantar ho intentarem també. Per cert, heu anat penjant vídeos de com ha anat aquesta gravació, que ha sigut bastant dura, molt dura. Duríssim. Sí, si no veieu aquest exemple, ha sigut duríssim, una feina brutal. Van passant malament, eh? O sigui, és molt dur. Per no gravar mai més i deixar el grup ja i dir, aneu a cagar. Totalment. Perquè el vídeo de la piscina no us ha arribat? No. Sí, és que m'agradaria preguntar això. A quin estudi heu gravat? Perquè és que allò s'ha gravat allà. No sé, la finca de l'Oswego, eh? És un estudi que està a Sant Quirze, que és Tape Tone Studio, i tornem a aprofitar per saludar en Martin i en Berni. Què tal? Bueno, que tenen una piscina gegant i que la que et col·lapsaves una mica era... No puc més, a l'aigua. I perfecte, perfecte. Molt bé. Però sí que és veritat que hi ha hagut molta feina, no? Sí, a veure, gravar un disc no és una cosa fàcil. De fet, portem un any treballant-lo i el resultat està aquí. Però és que hem arribat amb el temps just. Això ho diuen, eh? Això ho diuen, que un disc sembla que sigui allò gravar quatre cançons i no... No, perquè a més no t'agrades mai a tu mateix. Costa molt dir quina és la bona, perquè és aquesta autoexigència que et poses. Totalment, totalment. Escolta, molt bon rotllo, sou amics del programa, ens considerem amics tots, plegats... Bueno, jo no gaire, però... Bueno. Per això toques el timbal. És una mica el desplaçat del grup, que... No us diu Roger, vull dir... És que clar. Té les de perdre, té les de perdre. No, que he rebut aquests dies... anava a dir rotllo ara. No, que dic que he rebut aquests dies, de bon rotllo ho dic, no volia dir en directe, però ho dic, unes amenaces via Twitter, uns tuits, allò... Bueno, te vas a cagar. Potser te les mereixes. No, te vas a cagar, no, però patiràs, allò, patiràs i tal, i què vol dir això? I a més, enfrontant-me amb companys de la professió, amb ICAT FM i coses d'aquestes, no? Què passa aquí? Doncs una mica... Què passa? Xulint. Què passa? Xulint aquí. No, aviam, ara ho demostraràs, aviam si realment t'has creat les amenaces o no. Què de fer? A veure, nosaltres ara tocarem un tema aquí que al final... Perquè això no és venjança del que et vaig dir. No, i ara! Tu escolta bé la lletra. És que per un moment he pensat que no sigui... No rancúnia. En absolut. Una mica. Molt bé, molt bé. Els aurets sou punyeteros. Molt bé, què he de fer? Doncs ara tocarem aquí... No, marxar no, tu et pegues aquí. Sí. I al final del tema hi ha uns garrotins, n'hi ha un que és per tu. Com uns garrotins? Has de cantar una miqueta. Què és un garrotin? Un garrotin és una rumba... Bueno, un estil així que ve de Lleida i que l'has de rimar. Dir el que tu vulguis dir. Ah, mira, avui tenim un grup rumbero també. Per això, així, si ens posem en context. Espera, podeu buscar, sisplau, ràpidament, un vídeo que expliqui una miqueta el garrotin. Què és el garrotin? Aviam, posem un moment. El garrotin! Agarrotant de la vera de Sant Joan.
el garrotín, ai garrotant de la vera de Sant Joan. Ostres, que són bons, eh? Si voleu algun vídeo podeu demanar, eh? Vull dir, és el moment a l'acte, eh? Sí, sí, la Núria Lozano... I la Carol Durant. I la Carol Durant, les carraus, eh? Exacte. Sí, sí, sí. Això és un garrotín? Això hauré de fer? El que ve després el vas de fer. El que ve després, que és el guai. El metge, molt bé. La cançó improvisada. Bueno, va, veneu. Som-hi. Jo m'he posat vestit, jo, eh? Sí, sí, t'hem vist, t'hem vist. Molt bé, on aneu ja? Anem a enxufar, anem a enxufar. Jo he de cantar el que toqueu vosaltres? Sí, t'avisem. T'avisem. Què he de cantar? Ja ho veurà. Ah, el que et surti de dins. Així improvisat? Flowit. Va rimar la segona amb la quarta. Vale, tira. Tira, tira, diu. Aquest disc no hi ha qui el pari. Doncs poseu-nos ben contents. Poseu pasta al mercat. I jo toco les paelles, tapes d'ola i colador. I aquí amb el Carreras, que no es vol fer de presentador. I el dia 29 a Terrassa us esperem en el Centre Cultural un nou disc avui tenim un grupet graner que atabala quan toca però la gent diu que ho fa molt bé i em falta una rima que no sé com passatera, punyatera m'has donat un peix pudent si no trobes la passeta li diré tota la gent. Deixeu-m'ho dir, sou uns cabrons! Molt bé. No, no. Ho has sentit, no? A la presentació, penseu que els que hi aneu, pringareu, perquè aquesta gent no us faran pringar, però sí que hi heu d'anar. El 29 al Centre Cultural de Terrassa. Per cert, qui hi haurà de convidats? Qui hi haurà? De moment tenim confirmades les dues noies de la Carrau, els de Riu, en Màrius Serra, en Màrius Serra, el Mariol, el productor, Rolequita i Boquerón. Molt bé, no? I hi ha més gent que s'ha d'acabar de confirmar, però segur que vindrà més. Vic Oguis seran o no? A veure, si poden. Els hi direm aquí, no? Els Antiquets, també. Amics del programa, eh? Exacte. Molt bé, i qui ho presenta? Bueno, s'ho val, això no ho toquem. No ho toquem, això. Bé, doncs, moltíssimes gràcies. Ho heu notat, no? Ho heu notat.
notat, el de no ens vol fer de presentador. No, no, han notat que jo tinc intenció de fer-ho, però que no em deixeu fer. Sí! Sí. Doncs, companys, ens anem d'anar a publicitat, feu un tema així per marxar, curtet, eh? Molt bé, doncs farem una flama dels Obrim Pas, una versió que és el nostre castell de focs. De doncs, Laietans, moltíssimes gràcies. A tu, per un plaer. Per cert, Verkami, entreu a Verkami. Sí, i falten 4 dies per acabar el Verkami. Tu ja l'has fet, no? I 4 cales. Ara sí, vaig a fer. Ara, ara, ara. Corrent, eh? Som-hi. Adéu!